esperaven pluja i en les últimes hores ha plogut. Ahir de vesprada entraven des de la mar nuvolades que presentaven certa activitat i deixaven ruixats de distribució molt irregular, fins i tot de conseqüències molt diferents entre unes zones que apenas caien uns litres per metre quadrat i altres que fins i tot els registres de precipitació superaven els 15 litres. En principi, les precipitacions concentrades a tota la franja més costanera, on més ha plogut una franjeta que va des de la ciutat de Castelló de la Plana fins a la zona més central de la comarca del Camp de Túria, la zona de Benamarchant, de Benaguasil, de Bétera. Ahir les precipitacions han estat al voltant des de 10-15 litres per metre quadrat. A la zona de més al sud de Castelló també pluges de 2, 3, 4, 5 litres per metre quadrat i també ha plogut. A la zona més central de València, pluges de poca entitat, entre els 3 i els 9 litres, i si anem al litoral d'Alacant, veiem com els registres quedaven entre els 2 i els 5 litres per metre quadrat. Un dia que ha començat amb cel variable. En algunes zones hem tingut boires, en altres presència de núvols baixos, en altres el dia està clar i assolellat pràcticament des de primera hora. I això farà que les temperatures puguen pujar lleugerament al centre del dia, però bàsicament quedaran en els valors d'ahir. Les temperatures més altes al voltant dels 14, dels 15 graus i temperatures que les zones del nord i de l'interior quedaran de nou per davall dels 10 graus. Un ambient fresquet, temperatures de 7, 8, com a molt de 9 graus. Hem tingut presència de núvols, no descartem algun ruixat, alguna precipitació de caràcter dèbil en punts de la costa, preferentment del sud de València, del nord d'Alacant, coses pràcticament inapreciables, tant al llarg del matí com esta vesprada. En principi el cel més carregat de núvols, aquestes són les més costaneres, en punts de litoral de la meitat sud de la comunitat. I demà divendres també comencem el dia amb oratge més carregat de núvols, amb el cel més ennuvolat a la meitat sud de la comunitat. No descartem aquestes zones algun ruixat de caràcter dèbil i les temperatures a la meitat sud continuaran baixant. Això es fa pensar que, tot i que seran de forma anecdòtica, a les zones de muntanya del sud de València, del nord d'Alacant, podria arribar a caure algun floque de neu. Coses sense més importància, coses anecdòtiques, enfarinen un poc les muntanyes d'aquestes zones de la meitat sud de la comunitat. A partir de migdia i de cara a la vesprada comencen a trencar-se els núvols. Les temperatures no patiran canvis, ni les mínimes, ni tampoc les temperatures màximes. Ambient fresc o fred per la nit, amb gelades prou generals intenses en punts del nord i de l'interior, i temperatures que al centre del dia ja un mes pujant arribaran a tocar els 14-15, com a molt, els 16 graus. I el cap de setmana es presenta estable, assolellat, anticiclònic, ambient fred per la nit, amb gelades de nou en punts de l'interior, prou generals i localment intenses. Atenció també a les boires, perquè podrien ser persistents i reduir la visibilitat. Ara bé, dissabte pugen a migdia les temperatures. Diumenge, sense canvis, núvols baixos, boires a primera i última hora del dia, i dilluns comencem la setmana també amb ambient fred per la nit, però temperatures molt suaus al centre del dia.